El repte número 1 és millorar l'experiència de la visita als museus perquè estigui centrada en l'usuari i ens farà l'explicació d'aquest repte, d'aquesta problemàtica entre els museus de Catalunya, el senyor Jordi Ribas, responsable d'Acció Cultural. Així que, Jordi, tens la paraula i pots començar. Molt bon dia a tothom. Estic molt content de representar a Vinceum en aquest esdeveniment i, evidentment, a tots els museus que han participat d'aquest experiment i, per tant, gràcies per comptar amb nosaltres i intentaré fer tan bé com pugui la definició d'aquest primer repte, que és un dels reptes potser importants perquè us demanem, no?, que ens ajudeu a millorar l'experiència de la nostra visita o de la visita als museus perquè, sobretot, estigui centrada en els usuaris, no?, en els públics que tant ens interessen i que, com sabeu, són tan diferents. Potser no ho semblaria, però els públics de museus són molt variats i provenen de llocs molt diferents, amb interessos molt diferenciats. En el territori encara es veu més aquesta diferència i, per tant, aquest repte ha de tenir en compte aquesta diversitat de públics i també de necessitats i d'interessos de cada un dels nostres usuaris. I, per tant, el que volem és que aquesta tecnologia ens pugui ajudar, no?, a arribar als públics objectius, perquè als museus també ens interessa saber, doncs, no?, qui són aquestes persones que ens visiten i que tenen interès pel patrimoni, i també generar experiències personalitzades i, per tant, poder-nos, no?, posar al servei de la diversitat que, no?, que fa possible l'experiència enriquidora de visitar un museu. En aquesta primera trobada i en general el que defensem els professionals dels museus és que ens caldria una eina o ens caldria, no?, un recurs que ens permetés aquesta comunicació bidireccional amb els usuaris, amb aquesta diversitat, com dèiem. Perdoneu el soroll. Aquest recurs també ens ha de permetre adaptar els continguts expositius a això, a totes les diversitats que pot tenir cada un dels nostres públics. Ens ha de permetre també que les activitats i les experiències siguin més creatives i vivencials, o sigui, que encara millori més la presència i l'experiència de la presència, no?, dins dels nostres museus i, evidentment, doncs, que reforci aquesta idea de que els museus estan, no?, es conformen per molts públics diferents i per molts interessos diferents i que, per tant, aquest recurs ens ha de permetre centrar-nos en cada un d'ells. La pregunta que caldria respondre és aquesta, no?, com millorar l'experiència i la participació dels usuaris al museu. Per això dèiem que és un dels reptes potser, doncs, més importants perquè, no?, anem a subratllar. Ja veieu que insisteixo molt en aquesta diversitat de públics que, no?, que ens conformen i que més que mai, doncs, cada vegada és més diversa i cada vegada, doncs, és més útil tenir un recurs que ens permeti això, fer arribar els museus a tothom i a tots els seus interessos. Repetim una mica, no?, aquesta eina ens ha de permetre, doncs, això, que els visitants puguin interactuar i participar i aportar experiències i coneixements i, per tant, fomentar la seva participació també en la creació de coneixement. Els museus generen coneixement, però els visitants en porten també molt i, per tant, és important que aquest recurs subratlli aquest coneixement ja que porta cada un de nosaltres, no?, quan entra també al museu i, per tant, fer coincidir els dos mons. I l'altra línia de treball que és important, doncs, també és que segurament l'eina ens ha de permetre arribar a aquesta diversitat i sobretot no deixar enrere aquesta mirada d'inclusió i d'accessibilitat. O sigui, no, malauradament no tothom no, accedeix als museus amb la mateixa facilitat i, evidentment, doncs, la inclusió social i cultural, doncs, és importantíssim i segurament un giny o una tecnologia que ens permeti arribar a aquesta multiplicitat de públics ens anirà molt bé. L'objectiu del repte, doncs, és, insistint en tot el que hem anat dient, no,
és trobar solucions tecnològiques capaces de millorar la interacció entre els continguts dels museus i els visitants i també capaces de personalitzar la visita al perfil concret de cada usuari. Per tant, fins aquí la meva explicació. És un repte, crec, complex, però engrescador, i repeteixo que, no, en nom dels museus estarem encantats de, no, de rebre les propostes i de participar a tots els programes pilots que ens permetin millorar, no, en aquesta direcció. Per tant, moltes gràcies. Continuem.